El Col·legi de Metges va presentar fa uns dies en un acte a la seu col·legial l'edició, la publicació d'un nou número del quadern de bona praxis, que en aquest cas l'hem dedicat a les contencions en l'àmbit de les residències geriàtriques. Aquest és un tema de gran actualitat i molt condicionat, com tothom sap, pel fet de l'increment de l'esperança de vida, que fa que moltes persones estiguin utilitzant aquests serveis socials, però que en determinades circumstàncies, en determinats processos patològics, poden precisar de mesures de contenció farmacològica o física, per tant, de limitacions de la seva mobilitat. Aquest quadre de bona praxis sobre contencions aportarà aspectes molt importants i molt valuosos a nivell de residències, en tant en quant els metges fins ara treballàvem de forma totalment correcta i totalment coherent, però ens faltava potser aquest aixopluc per part del col·legi i per part de les altres institucions que intervenen, en aquest cas la Generalitat, el Departament de Benestar Social i Família. Se trata del quadern de la bona praxis sobre contenciones, que és el número 32 de la sèrie de quadernos de la bona praxis del Col·legi de Mèdics. Ha contado con muchos profesionales, de manera que pretende dar respuesta a las necesidades de los profesionales de las diferentes especialidades. Pero hay un par de ámbitos en la medicina que por su frecuencia y por unas características propias se les ha dado un apartado especial, que son el ámbito de la salud mental y el ámbito de la geriatría. Y comienza, salvando la introducción y la presentación, con unos conceptos claves que debemos tener claros respecto a contención. Por supuesto, los aspectos deontológicos, puesto que se trata de una medida que puede afectar a la dignidad y a los derechos de los pacientes, y esto era algo que nos preocupaba mucho en la redacción del cuaderno, y los aspectos médico-legales de debido cumplimiento en la aplicación de las contenciones. Además, se contempla también un apartado de los efectos negativos que estas medidas pueden tener sobre los pacientes, pero no solo sobre los pacientes, sino también sobre los profesionales y sobre el entorno del paciente, los familiares, y unas pautas finales de actuación que todos debemos cumplir en la aplicación de las contenciones como medida terapéutica que es. Finaliza el cuaderno con un decálogo para intentar dar unas conclusiones claras y precisas para los profesionales de la salud que atendemos a nuestros pacientes y que debemos hacerlo con la máxima seguridad para nosotros, pero también para ellos, ¿no? En máximas de seguridad clínica. Necessitem poder fer una revisió des del punt de vista no només mèdico-legal, sinó ètico-deontològic, perquè es tracta d'una mesura excepcional, es tracta d'una mesura que ha de ser indicada per metges, i per tant hem volgut que aquesta guia no només sigui un update, una posada al dia sobre aquests aspectes que justifiquen aquesta indicació, i per fer les recomanacions pertinents perquè els metges recordin com han de fer-ho, sinó que també busca i persegueix l'esdevenir un element de referència en el sector del món residencial al nostre país.